La tertúlia d'Antena Caro. Edita i presenta Paco Tafalla. I com cada setmana des d'Antena Caro, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes arriba a les nostres tertúlies. Ja sabeu, parlant d'aquests temes que són d'actualitat i d'interès. Avui a la nostra tertúlia anem a parlar d'ensenyament, perquè precisament la setmana passada es va presentar el nou model de formació professional dual a les Terres de l'Ebre, així com també l'estudi d'inserció laboral dels ensenyaments professionals de 2012, que posa de manifest que la formació professional és garantia per tenir més ocupabilitat. Per a parlar d'aquest nou model de formació professional i d'aquest estudi d'inserció laboral, tenim aquí els nostres estudis a tres convidats. Avui ens acompanya el senyor Toni Martí, que és el director dels Serveis Territorials d'Ensenyament a les Terres de l'Ebre. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia, moltes gràcies. També estarà amb nosaltres a la tertúlia Maria Rosa Almuni, que és la coordinadora territorial de la formació professional a les Terres de l'Ebre. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. I finalment també ens acompanya el senyor Àngel Aznar, que és el director de l'Institut de l'Ebre. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. En tots tres anem a parlar d'aquest nou model de formació professional dual que es va presentar aquesta passada setmana a les Terres de l'Ebre. Es va fer la presentació perquè la formació dual encara no està implantada no, al nostre territori, senyor Martí. Bé, evidentment, la formació professional dual, com, com vostè ve dia, és una experiència eh, fruit del de la voluntat del govern, en aquest cas de la Generalitat, de poder potenciar al màxim la formació professional i fer-ho a la mateixa imatge que s'està fent en altres, en altres països europeus, com podria ser Alemanya, Àustria o Suïssa, se pues, eh, se va implantar l'any passat. És evident que una mesura d'aquest calatge en el que representa una gran coordinació entre els centres i les empreses no es pot improvisar d'avui per a demà. Eh, S'ha fet de forma experimental durant aquest curs a una sèrie de centres i a una sèrie d'empreses molt característiques i una dimensió molt gran i el que estem fent és intentar eh, planificar-lo per a l'any que ve a Terres de l'Ebre. Perquè quan estem parlant de formació professional dual, què significa això de dual? Bé, és una, una tipologia, una, una forma en què se denomina eh, un tipus de formació professional que el que fa és aprofitar la empresa, eh fins ara la la formació professional reglada, la que coneixem fins ara, eh els alumnes tenien unes hores eh que s'adreçaven a l'empresa per fer les pràctiques, però el que consisteix la formació professional dual és que els alumnes reben part de la formació, ja no les pràctiques, sinó part de la formació en la pròpia empresa i a més amb un vincle d'un tipus de, de beca beca o un contracte un contracte, el que podríem dir abans un aprenentatge però és una, una beca que rep l'alumne per haver fet aquestes casques allà en l'empresa o sigui que rep la formació in situ que pot ser a partir de, de professors del propi institut o de la pròpia empresa i a la vegada estan lligats per una tipologia de contracte, una beca salari. Aquesta presentació, com diem, es va fer la setmana passada es va fer a la Càmera de Comerç de Tortosa on a banda del delegat del govern, als terres de l'Ebre, Javier Pallarès, també va assistir el director general de formació professional Melchior Arcarons en aquesta presentació de la formació professional dual i també de l'estudi d'inserció laboral Aprofitant la, la visita de, del director general de formació professional eh, senyor Aznar, se va aprofitar per fer alguna petició especial d'aquí de, des del nostre territori? ja que vostè com a director de, del centre de formació professional d'aquí de, de Tortosa suposa que sempre hi ha alguna que altra petició o... quines converses van tindre amb el director? Bé, la línia que dia el director dels serveis de que el Departament d'Ensenyament té com a fita cap a la formació professional aquest nou tipus, diguéssim, de vessant envers la formació professional, no? I el que vam fer és una reunió prèvia en unes empreses que diguéssim, no estem fent el model exacte d'aquesta formació dual, però sí que estem fent uns passos ja des de fa uns anys cap a aquest camí. I, de fet, en el projecte educatiu de l'Institut de l'Ebre figurava ja anar cap a la formació dual en quantes empreses poguéssim, que no són moltes, desgraciadament, a les Terres de l'Ebre, no? La bona notícia ha estat en que el Departament d'Ensenyament s'ha avançat una mica més en aquest territori a lo que s'ha anat fent com a proves pilots a alguns llocs molt significatius de Catalunya, empreses molt nombroses i que tenen una identificació en el propi institut de perquè hi ha molta inserció i ha estat una bona notícia poder avançar en aquest camp. En aquest sentit, la petició va ser que vam fer una reunió prèvia en el director general, que de bon grat va acceptar, vam estar en, en aquestes empreses i jo crec que va ser un bon incentiu cap a elles i cap a nosaltres pues, el que Eh, la direcció general, el director en este cas i el subdirector, pues donessin aquest impuls, donessin, diguéssim, una viabilitat, una certificació de que això pues, el, el govern de la Generalitat ho veu en bons ulls i nosaltres també perquè pensem que afavorix a, a l'empresa, en primer lloc, perquè és molt seriós que una empresa pugui invertir en el futur, no? Desgraciadament se mira el dia a dia, però hi ha poques empreses que tinguin una visió de futur. I, però, afortunadament, hi ha unes quantes que sí. I l'altra banda, el positiu per al centre, que som un institut públic i per a la delegació, és que hi hagi un incentiu per a l'alumnat. Jo penso que avui en el país fa falta una mica d'il·lusió, d'incentivació, i aquest aspecte que un institut, encara que sigui simbòlicament en unes quantes famílies professionals puguen encetar aquesta experiència i jo penso que li donarà una bona empenta. Ens acompanya també avui a la nostra tertúlia la Maria Rosa Almuní, que com diem és la coordinadora territorial de la formació professional a les Terres de l'Ebre. Si haguéssim de fer una radiografia de la formació professional al territori, està vivint bons moments la formació professional, els alumnes s'interessen per la formació professional? Jo crec que en aquests moments és una bona època per a formar-se i la formació professional a Terres de l'Ebre realment ha incrementat matrícula. Últimament veiem que moltes famílies han anat entenent que la formació professional no és només un aprenentatge d'un ofici per anar a treballar, com sempre havíem estat dient, sinó que també té una projecció dins del, de la continuació d'estudis molt important i per tant hi ha alumnat que quan acaba l'ESO als 16 anys s'incorpora als cicles formatius de grau mitjà o mitjançant la prova d'accés a cicles fa el mateix i hi ha alumnat que en acaba el batxillerat o després dels 19 anys mitjançant aquesta prova d'accés retorna al sistema de formació professional. També crec que cal remarcar la matrícula que tenim en increment de persones de més de 25 anys, que han vist en la formació professional una bona sortida i una bona recuperació professional. Com dèiem, la presentació d'aquesta formació professional dual es va fer la setmana passada a les Terres de l'Ebre. S'ha posat en marxa aquest curs des del mes de setembre de, de l'any passat. S'espera que arribi aviat al nostre territori i, com comentava el senyor Martí, sembla que les empreses estan en bona predisposició de, de col·laborar, d'entrar de a formar part d'aquesta formació professional dual. Uh, això podria ser una realitat ben aviat? Ben, nosaltres eh, estem treballant, com bé dia el director de l'Institut, el senyor Aznar, estem treballant en la idea de que pugui ser una realitat. Hem iniciat els contactes, tot i que la, la reunió la vam fer en general per a, per a tot tipus d'empresari, per a poder fer l'explicació, però evidentment que abans vam tindre una reunió en aquelles empreses que, com bé dir el senyor Nart, tot i no ser una formació professional dual, però se li apropa en gran... En gran o sigui, en molt, eh? se li apropa molt al que és la formació professional dual. Els vam explicar les avantatges i els inconvenients que podria tindre, perquè jo penso que cal, cal especificar abans de prendre una decisió quins avantatges i impediments po pot tindre l'empresa, però estic convençut de que va ser voluntat, va, va ser un primer contacte, però en la línia de treball que portem durant aquests anys jo penso que podem arribar a fer-ho. També és veritat que eh, des d'altres sectors que han interessat, s'estan interessant per la per l'oferta, i per la proposta en aquest cas eh, sectors que a lo millor eh, no hem tingut en aquest moment tant de contacte com han tingut en les empreses. Jo crec que, que serà una, una opció de futur i segurament, vaja, dir, jo penso que les coses tindrien que anar molt malament perquè l'any que ve no poguéssim disposar ja d'algun centre en alguna especialitat per poder-ho tirar endavant a vegades és més, més difícil als nostres territoris, que són territoris petits, perquè com bé dir el senyor Aznar, això no es pot fer en uns quants alumnes d'un cicle, sinó que té que ser en la totalitat dels alumnes que en aquell moment estan cursant els cicles. I també això requereix que hi hagi una empresa molt potent, molt gran, per poder-los assumir, o diverses empreses que es dediquen a la mateixa especialitat per intentar fer un conveni un entre les dues empreses per poder-ho tirar endavant. Jo, si em permet, per acabar, i, i una mica aprofitant, de dir que crec que a les Terres de l'Ebre la formació professional. Som, des del servei territorial som, estem uns afortunats primer pels centres que l'estan impartint, que això és molt bé, però sobretot també per los, la col·laboració que tenim amb les empreses per poder agafar els nostres alumnes en pràctiques. perquè si no fos per la part empresarial, difícilment podríem tirar-la endavant en l'èxit que estem assolint. Aquesta mateixa jornada, en la seva visita a les Terres de l'Ebre del director general de formació professional, Melcior Arcarons, també es va aprofitar per conèixer les instal·lacions de l'empresa Centre Ambulàncies de les Terres de l'Ebre, que per cert està ubicada a Roquetes i que forma part del programa de formació pràctica en centres de treball mitjançant un conveni de col·laboració amb l'Institut de l'Ebre de Tortosa. Aquesta podem dir que també és una, és novetat, no? que sigui la pròpia empresa que cursi els uh, ensenyaments a, a les seues pròpies instal·lacions, no? Sí, sí, és una experiència innovadora, ja que forma part de del que anomenem mesures flexibilitzadores de la formació professional. Eh, és una de les mesures, n'hi ha d'altres, són un servei que els instituts de formació professional s'hi poden acollir i en aquest cas concretament es tracta de que l'empresa fa la formació continuada dels seus propis treballadors, però al mateix temps el professorat de l'Institut de l'Ebre mitjançant un conveni de col·laboració entre empresa i ensenyament, fa també el seguiment d'aquesta formació i fa l'avaluació. Al final del procés, estos treballadors sortiran en la formació continuada que l'empresa els dona, però al mateix temps sortiran en una certificació des de l'Institut de l'Ebre conforme a aquella, aquella modalitat d'alò que han estat donant, i ja ho tenen certificat per a quan vulguin acabar el cicle formatiu i tindre el títol complet. És a dir, és com si fos una extensió d'una aula més no? de l'Institut de l'Ebre en aquesta ocasió que està ubicat aquí a, a Roquetes, senyor Aznar. No? Bé, és que, com deia la coordinadora, la formació professional, i més ara nosaltres que som solsament l'Institut de l'Ebre, un institut solsament de formació professional, té moltes vessants. A part de la formació arreglada, que hi ha 1.300 alumnes i que no podem oblidar mai, hi ha, aquesta, hi ha una formació ocupacional per als aturats que depèn més una mica del departament d'ocupació, no? però hi ha una altra formació contínua que és la que ens adrecem als empresaris, igual que el que abans hem parlat de la formació dual, que és acreditar la seva experiència dels de, de operaris que tenen. No? En base a que, primer, reconeixi un, un treball que es fa durant qualificat durant molts anys, acreditar-lo, que això ho poden fer a alguns centres de formació professional, i s'està fent a través d'alguns programes que han hagut anteriors qualificats i uns altres ara, d'assessorament i tal, i està venint molta gent per a, per a aconseguir que la seva experiència sigui reconeguda. Però hi ha una altra vegada que es desconeix, que és que la formació, la formació contínua es pugui fer a la mateixa empresa, si, si té eh, personal per a poder impartir-la, o el centre en, en el seu professorat. en base a lo mateix a aconseguir un, uni, un fer uns cursos que que hagi regulat el que és la formació a l'empresa o l'experiència que han tingut i el que és la part educativa, no? a que tothom s'afavorix. Per una part s'acredita i per l'altra, si volen continuar els estudis i tenen les condicions d'accés, pues ho poden fer en molt, men molt menys temps. No? I això és sumament positiu i s'està donant un bols impuls a això i la mostra ha sigut aquesta empresa que s'ha ubicat aquí a Roquetes, vamos cap de no? Uh, senyor Martí, en la seva visita li va fer algun comentari el director general de formació professional a visitar aquestes instal·lacions. quina impressió em van traure de Borrelés? Mm, jo, a part de la impressió que pogués dir el director general, jo personalment, que tampoc la coneixia, vaig quedar molt gratament eh, satisfet, en particular primer que res per les instal·lacions que són unes instal·lacions modèliques amb un, un volum d'empleatge molt gran, però a la vegada me, vaig, me va sobtar molt i vaig quedar gratament admirat de, de veure el pla d'estudis que portaven el, els, seus alum els seus alumnes, que en particular són els teus, seus treballadors. Ens van fer una explicació per part del professorat eh, que, que fa el seguiment de dins de la mateixa empresa i a la vegada del professorat que fa el seguiment des de l'Institut de l'Ebre. Ens van explicar com se fan les, avaluacions, la metodologia i vam tindre l'oportunitat de poder parlar també amb els alumnes perquè vam assistir in situ a, una, a, una, a l'aula en aquell moment que estaven fent el curs. No? Jo penso que, que veure, que la impressió que va treure el director general va ser molt bona, de la mateixa forma que jo personalment, com a director territorial, vaig quedar gratament satisfet de, de, de veure lo bé que s'està fent i les possibilitats que, com bé dir el senyor Nart, això ens pot aportar, eh? En la idea de que tenim que canviar el xip, ja no estem en la formació professional, en la qual els tres que estem aquí a la taula vam iniciar la nostra tasca laboral, que era l'FP1, l'FP2, eh? que era una formació professional... I el, i el locutor també. I el locutor també, també molt bé, sí. i el, que com a alumne... Eh? He de dir que els el, el dos van ser professors els meus, sí. eh? bueno, l'Àngel eh? i el Toni. Si cas els comentaris de com érem ja ho veurem fora de micro. Eh? Però vull dir que, eh, a, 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 de la mateixa forma que la societat ha canviat la formació professional, si el que volem és que sigui una, realment una bona formació professional, tenim que anar a en aquestes inèrcies. Eh, està canviant la formació professional, com molt, molt bé diuen, estan canviant els centres, però els alumnes estan canviant, s'estan adaptant en aquests nous temps, tenen unes peticions especials. Eh, els joves, eh, com veuen aquest eh, pla d'ensenyament? Eh, és engrescador, perquè quan tu mateix feies formació professional, que era FP 1 i l'FP2, ja hi havia mm. tota una sèrie, que jo no dic que no siguin necessàries, la formació humana i lingüística, etcètera, no?, però arribem un moment en què ara ja es fa una educació obligatòria en què després lo, el que vol una especialització en aquell moment ja no de, de anar més accelerat, més, més ràpidament per aconseguir títols. I hi ha un bon camí, que és uns títols mitjans que ja donen una, una certa capacitació per treballar i sobretot els títols superiors són molt específics, molt tecnològics, per això, molta part d'això ja, ja seria bo fer-ho a l'empresa perquè, desgraciadament, no pot, no pot anar el departament d'ensenyament al mateix nivell que va la tecnologia, sigui en el camp que sigui, sigui en laboratori, sigui en informàtica, sigui en control numèric, en el que sigui, no? Avança massa ràpid. Massa ràpid per a que nosaltres poguéssim anar canviant. Sí que podem fer simulacions, sí que podem tindre bones aules d'informàtica. El nostre centre està ben dotat. Jo penso que hi ha un esforç en a part del Departament d'Educació. Ara s'ha instal·lat la, la fibra òptica per part del, de, del departament també, hi ha més de 400 ordenadors, podem fer simulacions, podem fer coses, però ens han d'apropar més a l'empresa. I els alumnes estan engrescats, que és el que em preguntaves, perquè tu mateix recordes que havies d'estudiar humanística, uh -huh. que no dic que no sigui necessari, et ja torno a repetir, però en aquell moment el que volies és una especialització per a, per a treure el títol de FP2 i elèctric, que, si no recordo malament, uh -huh. no? Sí, sí, I avui en dia hi ha molt més, molts més títols, nosaltres fem eh, 15 títols de, de grau superior i 10 de mitjans. Val? llavors, perquè dintre del mateix elèctric, pues ara hi ha energies renovables, hi ha estalvi energètic, hi ha quantitat de títols que molt, molt al dia. Llavors, hi ha un, molta il·lusió per estudiar. La prova és que, com deia abans la coordinadora, tenim 1.300 alumnes, n'hi ha més de 350 que passen de 28 anys, el qual vol dir sí que és un temps en què estem aturats, però és el moment ideal per a, per a formar-se, perquè um, jo crec que afortunadament en poc temps per almenys sortirem una mica del pou en què estem i necessitarem molta gent formada. És a dir que, senyor Almuni, podem dir que al nostre territori oferta de formació professional estem ben assortits o faria falta potser alguna d'aquestes famílies que resisteixen en arribar? No, jo crec que l'oferta és molt bona i, a més, està molt ben distribuïda. El que passa és que cada any el que intentem és tindre alguna novetat, evidentment, perquè els centres ho demanen, és una cosa bona per a tots i, sobretot, perquè veiem que hi ha algunes professions que poden tindre sortida més endavant i, per tant, el que intentem és cada any algun dels centres, com a mínim dos, posar alguna oferta nova que cridi l'atenció i, sobretot, que tingui sortida professional, perquè tampoc el que no tindria sentit era posar cicles formatius que pareixeria que tenen demanda, però que després, en realitat, no trobaríem ni llocs de pràctiques i, per tant, ni llocs de faena. Pel que fa a, a l'Institut de l'Ebre, com ho dir la senyora Almuny, hi ha alguna d'aquestes famílies que cridi l'atenció a, a l'Institut? Ah, per a l'alumnat? Mm -hmm. Bueno... Mm... La, jo crec que la informació és és el poder, no? La gent quan coneix les possibilitats del que pot fer i tal, descobreix per això insistim l'avantatge que tenim, però que no s'acaba de creure la gent és que el departament d'ensenyament en la, la veza nostra és és públic, està al servei de la ciutadania i nosaltres conseqüentment també, no? Llavors, quan fem difusió o fem orientació, no ho fem per a guanyar res, sinó per a ajudar. I, i clar, hi ha molta gent que, que desconeix els cicles que es fan, les possibilitats, quan, quan duren, quina, quina vessant poden agafar per a, Mm, I què és, el, què és el que està fallant? Doncs? No, ja es va descobrint, doncs falla una mica l'orientació, no? que la gent sàpiga que pot estudiar unitats formatives soltes, que si li dona en això, no, no el títol sencer, però sí un certificat de competència sobre, sobre aquesta unitat formativa o un mòdul professional, que la gent al cicle li continua dient mòdul, que no és, només va estar dos o tres anys, però li continua dient mòdul. Llavors hi ha un cert apropament, molt més de la gent ho, ho va coneixent, ha tardat molt, ha tardat bastant, però ara ho coneix. I jo crec que, com deia, les famílies estan bastant adequades a lo que hi ha. El que faria falta és que no se'n vagi cap empresa més de les que tenim, que les que tenim eh, se senti bé al territori, que coneguen totes les possibilitats, que creguen en la formació envers els alumnes, que la FCT, la, el que diem pràctiques a les empreses, al començament no sé si vosaltres vau, arribar a fer, però era ja, primer no era obligatori, després era obligatori, es pagaven també una mica, però a vegades era una mà d'obra barata. Avui en dia jo crec que l'empresari d'aquí està molt conscienciat de que està formant, no? O sigui que sempre hi ha, hi ha una part. I jo volia també encetar, perquè el tema per a també els meus companys i, i vosaltres mateix, de l'esforç que està fent el Departament d'Ensenyament envers a, a el que és formar emprenedors, és a dir, estan estudiant però moltes vegades el potencial d'una persona i més en una certa edat ja que estic dient, els alumnes més petits tenen 18 anys val? I, la, i la mitjana són 23, 25, voldríem dir que és la franja més, més ampla, entre 20 i 25, no? I després n'hi ha molts de tal. Llavors, eh, creure en el potencial d'un mateix, en què pot crear ja no dic una empresa, però sí una uh, cosa per al seu servei per a poder um, valdre's per si mateix, s'està fent un esforç, tant en l'aspecte de donar informació com en el tipus d'ajudes fiscals que poden hi haure, tot i creure en els mateixos, perquè un, uh, un noi o noia que vulgui, un home o dona que vulgui ser emprenedor, necessita creure que la seva formació és adient. I en aquest camp estem fent esforços des del Departament d'Ensenyament i el propi centre per donar-los xerrades, donar-los informació en els diferents vessants, i crec que això pot ser bo aquí, en què per desgràcia no podem creure en que ara s'implantarà aquí una empresa que doni mil llocs de treball, no? Ojalà, però no crec que sigui. Llavors, doncs, pues, hem de fer de mica en mica. Salvar el que hi ha i, i crear el que poguéssim. De fet, en aquesta mateixa jornada que es va fer la presentació de la formació professional dual a les Terres de l'Ebre, també es va donar a conèixer l'estudi d'inserció laboral dels ensenyaments professionals, que segons aquest estudi diu que la gent que fa la formació professional té més ocasió de trobar feina després. És així? Sí. Què es desprèn d'aquest sí. estudi d'inserció? L'estudi d'inserció laboral se fa a persones graduades durant l'any anterior, al cap de sis mesos d'haver acabat el títol. Llavors, hi ha, vegades, hi ha persones que estan treballant, n'hi ha que continuen estudiant i n'hi ha unes altres que estan buscant feina. El que surt d'aquests estudis d'inserció veiem que és que en realitat hi ha poca gent que busca feina, menys del 20%. Per tant, la majoria de persones estan o treballant o continuen estudiant. Per famílies professionals el resultat és diferent. Però més o menys el que, el que sí que és destacable és que la majoria de, de persones estan en situació de, de continuïtat d'estudis o treballant i sobretot que la mitjana de persones aturades està molt per baix de la mitjana general de Catalunya i de la mitjana de, de tot l'Estat. Per tant, en, en aquí on traem la conclusió de que uns estudis de formació professional sí que garanteixen menys atur que no tindre'ls, evidentment. Sobretot també perquè pensem, com ja hem comentat abans, que en el moment que la economia vagi remuntant, la sortida professional ha de ser a partir de la formació que tingui la persona poca sortida hi haurà en persones amb poca formació. Però de moment podem dir que a través d'aquest estudi se, se dona a conèixer que el teixit empresarial del nostre territori té la suficient capacitat per anar absorbint tota aquesta gent que va sortint de la formació professional, no? Sí, sí, sí. De moment, anem... per això parlàvem abans també que pensem que l'oferta que tenim de formació professional és adequada. No, no seria bo tindre... És a dir, que les empreses troben el que busquen, perquè s'està ensenyant el que realment fa falta aquí al... al nostre territori. Això també vol dir que els joves també tenen més oportunitats de quedar-se aquí i no tindre que marxar fora no? per a trobar feina. Bé, eh, això seria cert i a la vegada també que les empreses cada vegada més són partíceps i per això diem la, la, importància de la, forma, de la col·laboració que puguen tindre les empreses en la pròpia forma, centres perquè moltes vegades se nutrixen d'aquests alumnes que bé, en un moment els han tingut com a formació en pràctiques o bé per convenis que s'estan col·laborant. No? Com bé dia Rosa, és, és sistemàtic que si li, la taxa taxa d'atur d'alumnes de 16 i 24 anys a nivell de Catalunya, que estan a l'atur ronda el 50%, en aquest cas en l'estudi d'inserció de Terres de l'Ebre de l'últim any estem al voltant del 16% de la taxa d'atur i és evident que això eh, a pesar de que no tenim les empreses que voldríem tindre, però en les que tenim vol dir que cada vegada més els nostres alumnes estan fent incidència. No? Quines serien les famílies que s'ensenya d'ensenyament o aquests sectors que el nostre territori està absorbint? És a dir, si algun jove o alguns pares ens estan escoltant, quins són aquests ensenyaments que tenen sortida realment al nostre territori? Tenim molta inserció laboral en la família marítima o pesquera, que la tenim a, a l'Amella, a l'Amella de Mar i a l'Institut dels Alfacs de Sant Carles de la Ràpita. És un, són uns cicles formatius molt concrets i que solen tindre sortida professional. De fet, hi ha persones que inclús combinen feina i treball perquè necessiten la titulació. Després també està molt ben situada dins de, dins de l'estadística, la, la família d'imatge personal que teniu aquí a l'Institut de Roquetes. Mm -hmm és una família que també encara se col·loca molta gent. Sí que és cert que també hi ha moltes empreses i que això permet agafar persones de, titulades en perquè comencen fent d'ajudants, d'aprenents i després van tirant endavant i, i potser creen la seva pròpia empresa. Tenim també bastanta inserció dins de la família d'hoteleria i turisme, que està a Tortosa. Tenim també una bona inserció entre inserció laboral i i continuar estudiant i treballant en la electricitat i electrònica. I per altra banda tenim poca inserció laboral, diguem, dins de la família d'informàtica i comunicacions, per exemple, però a canvi, tenim molt poca gent que estigui buscant feina. La majoria estan fent continuïtat d'estudis. Són persones que comencen fent un grau mitjà després fan grau superior i després continuen a la universitat com a exemples Aquestes mm. enquestes que si les prorroguéssim més dels sis mesos jo crec sí. que la, la inserció seria molt més alta perquè sí. hem de tenir en compte que després dels sis mesos per nosaltres perdem el contacte ja. aquestes enquestes es fan telefònicament sobre l'alumnat que ha acabat els estudis de formació professional fa sis mesos, o sigui, si s'acaba el juny pues se fa cap a final d'any no? de fet ara estem fent les de l'any passat això vol dir que el percentatge probablement pujaria bastant la inserció perquè ens limitem en 5-6 mesos després d'acabar els estudis no? i sobretot trenca aquell eufemisme que hi ha de que ah, és igual el que tingues perquè la vida el que s'ha de tindre és sort. Mira, jo conec en aquell que no va estudiar res i fixa't, po, està allà. No, no és així. La gent, les estadístiques estan aquí com a les oficines d'ocupació és que la l'atur més, més elevat està en, en el peonatge, en la gent no qualificada. No? En grau mitjà hi ha menys, menys atur que en persones que no tenen cap qualificació i el grau superior menys, o sigui que contra més estudis, millor jo afegiria que si a sobre d'això doncs hi ha una persona té, sigui la branca que sigui, que té coneixements o especialització en informàtica i sobretot en idiomes, que avui trencar l'anglès és fonamental, no? perquè és universal però per coses específiques com estan fent a, a Salou o a Indrets que han que bueno, pues el rus allí ara té, predomina perquè bueno, pues hi ha afluència turística i tal, el dominar una sèrie de coses te pot fer una inserció que tu sigues dominant un camp però que l'idioma t'ajuda, sigui rus, sigui avui en dia xinès, sigui àrab o trencar una mica la barrera. Però contra més formació la gent se compte que el percentatge d'ocupació és molt més elevat. Sí, en aquest aspecte, el que deia el senyor Aznar, és evident que, que els cicles formatius i també és per voluntat del Departament d'Ensenyament des de, em sembla que fa dos anys, que han incorporat tots els cicles formatius un apartat d'idioma, d'anglès en particular és anglès, perquè sí que la part humanista la, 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 humanista la tenien més els estudis de, de l'ESO o els batxillerats, però que l'anglès eh, pensem que és una de les claus. I cada vegada més els nostres professors eh, estan elaborant unitats didàctiques que ja estan fent eh, ja no tant l'anglès com a sí, sinó com a eina de, de transmetre coneixement. O sigui que moltes els nostres centres, molt de, de unitats didàctiques estan impartint en l'idioma anglès. Eh? I això penso que és una obertura perquè bueno, tots els que vam tindre la sort de poder estudiar, el nostre màxim era treballar a Barcelona com a molt era el sumum. No? Avui en dia el món laboral és, està tan obert que a lo millor els nostres estudiants acabaran treballant a Austràlia, acabaran treballant al Brasil i és molt important, sobretot. Prova d'això també és el gran èxit que tenim en les escoles oficials d'idiomes, que cada vegada tenim una matrícula més elevada per una necessitat, una necessitat de poder obrir-se el món. Eh? En aquest món tan global n'hi ha prou en la formació, no n'hi ha prou tant en la formació, eh, formació professional, sinó que a més tenim que tindre l'eina que ens permet comunicar-nos en, en la resta de, del, del món. I també, com comentaven, a banda de, dels idiomes, en aquest cas en anglès, el senyor Aznar comentava també que la informàtica també és una d'aquestes eines imprescindibles, no?, avui en dia. Sí, són eixos transversals que van bé en tot. Eh, clar, que una persona sigui de laboratori o de serveis a la comunitat i el tindré coneixements d'informàtica, són bàsics. I per això ve a incidir també l'enquesta en què molts estudiants d'informàtica no paren allí, o sigui, no hi ha una gran inserció, però la franja dels que continuen estudiant és molt alta, perquè jo crec que la informàtica és una base. Ah. Uh, abans li preguntava de, que, de les famílies que s'estan impartint a, a l'Institut de, de l'Ebre uh, hi n'hi hauria alguna que destacaria en especial? Vostè se es sent satisfet d'alguna d'aquestes famílies? Home, allí jo estic satisfet de que, de que hi ha una gran afluència, de que el centre viu, de que la gent que va va estudiar, que hi ha una bona convivència fins i tot no? Eh, però a però no hem trencat les barreres, o sigui, allò de l'equitat que nosaltres ja hem deixat ara que no tenim l'aigua i tot això, va hi, -hi uns anys en què a fabricació mecànica o electricitat a mi em donava un gust perquè de 20 alumnes hi havia tres o quatre noies o dones, com ho poguéssim dir, no? Hi havia l'altre sexe. Uh, hem tornat a, no ho sé, abans, ara, serveix a la comunitat d'educació infantil, integració social, hi ha 30-33 alumnes perquè té una gran demanda, hi ha una gran vivència, van per estudiar, però a vegades hi ha un noi o cap, o, o, jo he ido una vegada o, o ninguna, doncs pues un o zero. I a informàtica, que és el que em sopta una mica, perquè ja et dic que és una cosa transversal, quasi tot nois, no?, i, i ja no diguéssim, allà en volem incidir pues, que facin fabricació mecànica eh, Mm, el que parlàvem d'eficiència energètica, estudis així, que tenen molta demanda, encara que no sigui localment aquí, eh, podem, mm. probablement, com dia el director serveix, pues, haurien de sortir, però bueno, és que avui en dia no ens podem localitzar tant. Pues, costa moltíssim que la gent se Li agrada, no sé, li agrada més els serveis, no sé, hi ha més acceptació o també els nois quan agafen aquests estudis, pues, no sé, el primer treball que li surt, com ja li paguen una mica i tal, abandonen l'abandonament, el fer que, que nois sobretot que estudien instal·lacions elèctriques, tot i que després se dona el, el títol d'instal·lador ja immediatament en el no és com abans, eh? quan tu no estudiaves després de... Ah, de el... exacte, havies d'anar la... la... a... A... a, a, Tarragona a ara, a... ara els alumnes ben graduats ja tenen immediatament en el títol, en la certificació nostra, el lo... d'instal·lador llavors que... i, i això costa d'entendre que un noi a meitat se ho per, per un treball més o menys ben remunerat en el que després quan passin uns anys, com te va passar amb molts dels teus companys, venen després quants n'he vist de la, de la teva generació vindre després, hosti, és que ara jo necessito el títol ràpid perquè estic a, als bomberos per a promocionar per a això ràpid no pot ser, un títol ràpid no, mm. no pot ser. De tota manera, després d'haver passat aquesta bombolla immobiliària, també suposa que també ha baixat no? aquests joves que potser estaven una mica encegats en anar per exemple a la construcció, a guanyar aquests diners eh, més ràpid i més fàcilment, no? Això també s'ha notat. Bé, bueno, jo penso que es nota també, sobretot en les estadístiques aquestes, no? El, el gran increment de, de gent que, que està estudiant és degut també perquè tenen la necessitat, evidentment, de que hi ha menys treball, però a la vegada creuen que en aquesta formació eh, els permet millorar. Eh? Jo crec que és veritat que al deixar-se d'haver tanta, tanta, tanta demanda, demanda de, de, de que podríem dir, no? pan per avui i hambre per demà perquè molts dels alumnes, com ve el director, el senyor Adnar, molts, molts abandonaven i després tornaven perquè aquella, aquella oferta, aquell deslubrament que teníem, perquè tots hem sigut joves, tots volíem tindre quatre, quatre duros per poder-nos comprar aquella moto o aquell cotxe que volíem, no? Pues, evidentment que ara mm, ha passat una mica la història i la formació se fa per una necessitat, una necessitat ja no tant d'estar format, sinó perquè veuen que en aquesta formació els permet obrir mm, portes, que en aquest moment estan bastant tancades, però aquell, com ve que aquell que sap que s'està formant té molt més oportunitats d'obrir-les de les que no, aquell que no, no té cap tipus de formació. De, de tota manera, sembla que costa no, arribar a aquesta informació. Abans ho comentava el senyor Aznar de que potser fa falta que la gent conegui totes les oportunitats d'ensenyament a, a, a aquests cicles formatius que es poden fer. Aquí què és el que caldria fer? Potser el Departament d'Ensenyament hauria de fer algunes campanyes més informatives, els centres haurien d'obrir-se més... Què és el que faria falta perquè tota aquesta informació arribi als joves? Mi, jo penso que la informació, qui no la té és perquè no la vol tenir, perquè avui en dia que, que tots te gaudim d'estos mitjans eh, de twitters i d'informàtiques i de diaris, evidentment que es fan uns grans esforços per poder informar de la situació i de les oportunitats. És evident que millor se fan campanyes també, sobretot en, ara al Saló de l'Ensenyament, a Valls se'n fa una per a, per a tots els alumnes de, de les comarques de Tarragona. Vull dir, informació se'n dona. Evidentment que la informació... Aquí a les Terres de, l'Ebre cosa... tenim alguna cosa així? No, a Terres de l'Ebre no tenim cap, cap eh, diguéssim, cap fira adreçada a això. El que sí que és veritat és que les fires sectorials que han, els centres que estan pertanyen en aquell municipi, normalment donen prou difusió, estan les difusions que es fan en els processos de preinscripció, se donen informació a tots els centres que estan fent l'ESO... Clar, que hi hagi una jornada, pues, jo que sàpiga, no, no la tenim. Pues, Podria hi haver podria... una, fira de, de tot... Eh... Uh... Bueno, si va haver un moment sembla que ha n'hi havia fet, una. Ha fet, eh? Jo crec que potser tots els anys no és bo, però n'han fet mm. fa 3 anys o 4, mm. i jo penso que aquí cada 5 anys estaria bé fer-ne una, però avui en dia, com deia el director de serveis, eh, les pàgines, tots els instituts tenen pàgina sí. web, ja, a part del, del, Facebook i tal, llavors el que vol una mica d'informació va allí. I també alguns instituts que estem en qualitat, sobretot de formació professional, pertanyem a una xarxa d'orientació en el que en el nostre centre diguéssim, té una mica l'oficina central i allí tenim enquestes de la gent que ve a informar-se, ja tenim eh, personal allí contínuament en unes hores de servei que dona orientació i tot, i tot un protocol de la primera informació d'allí passa després a, a una sèrie de professorat més especialitzat, etc etcètera, etcètera no? i arribar a lo de l'experiència professional, a qualificar i tot això, no? Llavors vull dir que està molestant de quan en quan seria bo una, una ferida d'això, però avui en dia la informació arriba bastant. Eh? Mm. Mm. Hem pres el pols en aquesta formació professional que s'està impartint aquí al nostre territori, hem parlat de la presentació de la formació professional dual a les Terres de l'Ebre i també d'aquest estudi d'inertia laboral dels estudis de formació professional. A mi m'agradaria per acabar també la tertúlia d'avui, aquesta xerrada, que cadascun dels nostres convidats aprofites els nostres micròfons per fer la seva crida especial, el seu missatge a tota la gent que ens estigui escoltant, joves, i també suposa que els pares de, dels joves, que naturalment els preocupa el futur de, dels seus fills, i els joves, naturalment, doncs, uh, també. Uh, què se'ls podria dir, senyor Aznar, com a, a... director de, del centre? Vale, començo jo mateix. Jo és despertar la il·lusió. Jo crec que... La ciutadania la té més que la il·lusió té la necessitat de formar-se. Llavors jo podria fer una crida al teixit empresarial de les terres de l'Ebre en base a dir allò que di al començament que alguns ja hi creuen. Si invertim una mica en formació, si un empresari sigue, encara que sigui unipersonal, és capaç de tenir una persona al costat que sap que l'està formant. I li donem una mica d'il·lusió eh, en donar-li aquesta beca salari i tornem a l'inici de del programa d'avui no no tant pel nom Pompo, sinó per acostar una mica més la empresa a la formació i que els alumnes despertin il·lusió. Si fem una part molt més important del currículum, de la programació a les empreses, és més adequada i l'alumnat rep una petita beca salari per a no dependre tant de la família, estem creant tot un cercle que donarà il·lusió, donarà empenta i la formació serà molt més adequada a les empreses que tenim aclavades al territori. Llavors, animar a que l'alumnat, la ciutadania, creguen els estudis perquè són necessaris i que el teixit empresarial pensa que per uns mesos que invertisca, després rebrà molt més. Senyora Muni, Jo crec que animaria sobretot a les famílies, que són les que més arriben allà als serveis territorials buscant informació, Animaria a les famílies a que tinguin clar que totes les persones tenen un lloc dins del món de l'ensenyament tant si són molt joves com si són més grans. Hem vist arribar persones que s'havien quedat a l'atur, que venien a preguntar pels fills, que estaven una mica fora del circuit laboral i hem acabat, com aquell que diu, orientant els pares, els fills i, i una mica creant il·lusió, que és el que també di el director de l'institut, a, tot, a tota la família, perquè se'n donen compte que preguntant als instituts o preguntant als serveis territorials que també els orientem, cre se creen altra vegada una il·lusió de veure que poden tornar a incorporar-se al sector laboral o al sector formatiu, a lo millor en un tipus d'ofici o en una feina que no tenien pensada. A vegades una persona està pensant en la feina que ha fet tota la vida i resulta que ara necessita un canvi doncs per mig de la formació professional se li pot oferir aquest canvi o bé perquè li agrada més o bé perquè pensa que té la possibilitat de trobar feina. I els joves jo crec que ho tenen bastant més assumit i això, que els oficis que ofereix la formació professional són molts i que cal veure quin és el que els agrada més per a tirar endavant. Senyor Martí. Bé, jo com els meus companys ja han animat tant a les empreses com a, com a les famílies, jo voldria acabar com he començat, eh? fent uns agraïments. Estic convençut com a director territorial que la salut de la formació professional a les Terres de l'Ebre és òptima, està al nivell més màxim que podem tindre comparat en altres territoris al qual no tenim que envejar res, i això és degut en primer lloc a la col·laboració que tenim de les empreses i les institucions, sense la qual estes, esta, formació professional no la podríem tindre tan actualitzada com la tenim, i sobretot als meus companys, els companys docents, dels quals jo estic completament orgullós perquè si, sense tasca que ells estan desenvolupant en tasca de formació, tasca de reciclatge, tasca d'autoformació, difícilment el nivell que, tinguin, que tenim a les Terres de l'Ebre en quant a formació professional seria possible. Jo vull agrair tant a les empreses com als companys docents l'esforç que fan per a poder tindre la formació professional tan digna que tenim a les nostres terres. I d'això n'hem parlat avui a la nostra tertúlia de la formació professional a les Terres de l'Ebre. I ho hem fet amb el senyor Àngel Arnar, que és el director de l'Institut de l'Ebre, a Maria Rosa Almuni, que és la coordinadora territorial de la formació professional a les Terres de l'Ebre, i amb el senyor Toni Martí, que és el director dels serveis territorials d'ensenyament a les Terres de l'Ebre. A tots tres, moltes gràcies per haver vingut a explicar-nos aquestes iniciatives que hi ha al nostre territori i molta sort en la seva tasca. Bon moltes dia. Moltes gràcies. gràcies. gràcies.